Les d'aquest diumenge seran unes eleccions especials pel context de pandèmia en què celebren. A l'Escala i en molts altres municipis les urnes s'instal·laran en espais amplis i ventilats. El casa local de l'Escala, el pavelló municipal de l'Esport i la sala polivalent. 6.063 escalenques i escalencs són convocats a les urnes, una xifra molt propera als 5.994 que podien votar en les últimes eleccions al Parlament, les de 2017. Les 5 seccions en què històricament es divideix el municipi i que fins ara s'instal·laven al CER, als jubilats o a l'Institut del Padró, aquest cop es concentraran al pavelló i sala polivalent. Al pavelló hi haurà 6 urnes, les corresponents a les seccions primera, segona i cinquena. La primera és la que correspon al nucli antic, és la secció amb menys electors, un total de 773. És la mesa que popularment es coneixia com la de Ca les Monges. Les seccions segona i cinquena equivalen al que podríem anomenar-ne l'Eixample de l'Escala. Comprenen la zona delimitada per l'Avinguda Ave Maria, Avinguda Girona, fins a carretera de Bellcaire i fins a Camí dels Termes i Montgó. Més de la meitat del cens, un total de 3.005 electors, vota en aquestes dues seccions, amb un total de 5 meses. A la sala polivalent hi votaran aquells electors de les seccions tercera i cinquena, les que fins les últimes eleccions estaven ubicades a l'Institut El Padró i la llar del jubilat. La tercera secció, amb un cens total de 1.182 electors, comprèn part del nucli antic, la muntanya del Padró, el Camp dels Pilans, el barri dels Emperadors i Sant Martí d'Empúries i Cinclaus. La quarta secció comprèn el territori de Muntanya Blanca, amb un cens total de 1.103 electors. Els col·legis estaran oberts de les 9 del matí fins a les 8 del vespre, però es recomana respectar aquestes franges de votació. La primera, de 9 a 12 del matí, és pensada sobretot i especialment per als col·lectius de risc, com ara els més grans de 65 anys, els malalts crònics i embarassades. De 12 del migdia a 7 de la tarda és la franja guardada per al gruix dels electors, tots aquells, per entendre'ns, tots aquells que no són ni de risc ni estan en quarantena. I l'última hora de la jornada, de 7 a 8, és reservada per als col·lectius de persones en quarantena o que han estat contagiats de Covid-19, són contactes estrets o sospitosos. Cal també tenir present altres indicacions com l'obligatorietat d'ús de mascareta, l'obligatorietat de mantenir la distància de seguretat i l'ús de gel hidroalcohòlic. A la demarcació de Girona es presenten un total de 18 candidatures. D'aquestes, només 5 havien obtingut representació en les eleccions de 2017. Es recomana, això sí, dur el vot preparat des de casa. Per a votar s'ha previst circuits independents per cada mesa, de manera que no s'hagin de creuar les cues d'una secció amb la de l'altra. Sempre que sigui possible, es recomana anar a votar a peu. Si s'hi va en cotxe, l'aparcament de referència és el de Can Perals. A tocar del pavelló hi haurà places reservades per a aquelles persones amb mobilitat reduïda. Ràdio L'Escala i Canal 10 Empordà connectaran a les 9 de la nit amb el programa especial de seguiment de l'escrutini. Al migdia, a la 1, emetrem un informatiu especial de seguiment d'aquelles incidències que s'hagin pogut produir. I el dilluns, l'informatiu local serà dedicat monogràficament a les anàlisis dels resultats des d'una òptica local.